El gall que es va trencar el bec. Això era un gall anomenat senyor Pollastre a qui li agradava molt menjar. Una vegada va trobar enmig d'uns quants espigons un bon grapat de dacsa desfeta i va començar a picotejar-la. Tan afaenat estava omplint el pap que de colp va sentir que el bec se li partia. Tot cavilós pensà: «Ara què faré amb el bec mig partit i trencat? Així no puc menjar. Ja ho sé, aniré a cal sabater del poble i li diré que me l'arregle». Pensat i fet, se'n va anar a cal sabater i li va dir: «Sabater, sabateret, que no m'arreglaries el bec?» «I tant que te l'arreglaria si em donares un poc de greix». Aleshores se'n va anar a demanar-li greix a la vaca. «Vaqueta, vaqueta, que no em donaries greix?» «Si em dugueres bona herba, te'n donaria, ben cert». De manera que se'n va anar a la muntanya a buscar herba. «Muntanya, muntanyeta, que no em donaries herbeta?» «Clar que te'n donaria si em portares bona aigüeta». Llavors se'n va anar a buscar els núvols. «Que no em donaríeu aigua? Ei, bons núvols, nuvolets!» «És clar que te'n donaríem si ens dugueres el bon vent». Aleshores el gall se n'anà a buscar l'àguila. «Aguileta, aguileta, no faries vindre el vent?» «Arribar jo te'l faré si em portes ratolinets». Xino Xano, el gall, va fer via a buscar el marescal, que tenia gossos de cacera. «Marescal, marescalet, no em deixaries un gosset?» «Un gosset et deixaria si em dugueres un panet». I de seguida el gall va anar a buscar el forner. «Ei, forner, bon forneret, no em donaries un panet?» «Un panet et donaré si bona llenya m'encens». Aleshores el gall va anar corrents a buscar el llenyater. «Llenyater, llenyateret, un feix de llenya, pot ser...» «Un bon feix et donaré si amb la destral ara vens». I sense pensar-ho més, el gall va anar a buscar el ferrer. «Ei, ferrer, bon ferreret, una destral podries fer?» «Bona destral et faré si em portes bon carbonet». Llavors el gall va eixir a buscar el carboner. «Carboner, carboneret, no tindràs bon carbonet?» «Carboner et donaré si em dus plata del plater». Aleshores va córrer a buscar el plater. «Ei, plater, bon plateret, un poc de plata pot ser?» I el plater li la va donar sense demanar res a canvi. Amb la plata aconseguí el carbó. Amb el carbó el ferrer li va fer la destral. Amb la destral el llenyater li donà un bon feix de llenya. Amb la llenya el forner li va regalar un pa. Amb el pa el marescal li va deixar el gosset. Amb el gosset va caçar el ratolinet. Amb el ratolí l'àguila li dugué el vent. Amb el vent els núvols deixaren caure l'aigua. Amb l'aigua la muntanya li donà herba. Amb l'herba aconseguí que la vaca li donara greix i amb el greix que ell li donà al sabater, aquest li va arreglar el bec. Bec arreglat, gall conformat i conte contat ja s'ha acabat.